Des de la Diputació de València hem vist sempre necessari la implicació i la col·laboració i el treball conjunt en els agents que estan treballant avui en la indústria, i un element tecnològic com el que domina Implast era imprescindible per a poder millorar al final la nostra qualitat de vida. Com? Des del tractament, des de l'eliminació de residus, i per això ve aquest projecte, per eliminar del circuit de residus, fer una recollida a banda de tot el que és el poliestirè, el suro i el blanquet, que tan molesta, que tan difícil és de tractar i al final va pagar a un abocador. I en aquest sentit, el projecte Life Recipac el que pretén és incorporar per mitjà de l'economia circular una altra vegada al circuit productiu i aquest producte, eliminant-lo del circuit de residu urbà, fent una recollida separada, diferenciada, i a través de tecnologia posar-lo una altra vegada com a matèria prima dins de l'elaboració de plàstics.